Ja ho veus, Armando de la Morena és el nou entrenador de l'Atlètic Balears. Ha firmat un contracte per dues temporades i demà serà presentat. Aquesta temporada, enguany, ha dirigit el tercer equip juvenil de l'Atlètic de Madrid. Bon vespre, fitxatge sorprenent de l'Atlètic Balears. L'acord de col·laboració, firmat fa uns mesos entre el conjunt balearico i l'Atlètic de Madrid, ha estat clau per l'arribada d'Armando de la Morena. Deien que és un fitxatge sorprenent perquè fa 8 dies el director esportiu de l'Atlètic Balears, Patrick Mesou, donava el perfil del tècnic que cercaven per substituir Josico i les característiques no casen gaire amb l'home escollit finalment. Bueno, buscamos un entrenador que conoce la categoría, que conoce los jugadores, que quiere ganar todos los partidos, que quiere el mismo como nosotros subir a segunda división. En principio la idea es un entrenador español y un entrenador que ya da buenos resultados en segunda B. I d'aquest perfil de Patrick Mesou, el nou entrenador balearico només compleix pràcticament un punt, la nacionalitat espanyola. Com vos hem dit, Armando de la Morena serà presentat demà migdia a Son Malferit. L'arribada del nou tècnic coincideix amb l'adeu de Joan Vic. El jugador acaba contracte el 30 de juny i el club li ha comunicat avui que no el renovarà. Avui és un dia trist per a Joan Vic. El lateral ha sabut que no renova, que no compten amb ell. Un dia fotut, no?, per jo, per tots els anys que he estat allà, tots els moments bons que ha hagut. Vic se'n va després de 3 temporades i mitja com a blanc i blau i l'espina clavada d'haver quedat a només 2 partits del 100 amb el Balears. Durant aquest temps, l'entrega i la feina del mallorquí han estat indiscutibles, però l'arribada de Josico a la banqueta el va condemnar a l'ostracisme. Jo me'n va molt en la consciència ben tranquil·la de l'Atlètic de Balears, no? Crec que ho va anar tot dins el camp. Ningú me pot reprotxar que no ha corregut per un balon. Joan Vic està dolgut perquè li han obert la porta de sortida, però no guarda rancor. Me xoca un poc, no?, que sense tenir entrenador no me doni aquesta decisió, però les seves raons les tindré. Tindran i no ets a compar, però ho puc entendre. D'aquests anys, Vic s'endú grans records, però sobretot l'efecte de l'afició per qui ha estat tot un ídol. Enduré els amics que he deixat i tot el carinyo de l'afició, que és impagable, no? En dos vegades, el carinyo que m'han donat tots aquests 4 anys i anar per el carrer i que tothom te reconegui la seva feina és molt important, no? D'aquí uns dies ha de fer 34 anys i no pensa penjar les botes. Ara mateix la meva intenció és seguir jugant a futbol perquè crec que estic físicament bé i les lesions m'han respetat i vull seguir donant guerra per el camp de segona B.